La plata, a nivell macroscòpic, és un metall d'un color grisós, lluentor típica, i que s'utilitza en joieria i també en circuits d'electrònica per la seva propietat conductora. Quan la tenim a escala nanoscòpica, les nanopartícules de plata tenen activitat biocida i danyen les cèl·lules vives. En aquest experiment prepararem en 4 Erlenmeyers sucre i llevat. En el primer serà el control i posarem només una cullerada de sucre i una cullerada de llevat aproximadament per cada 100 mil·lilitres d'aigua que afegim. En tots hi posem la mateixa quantitat de sucre i de llevat. La diferència és que en el primer hi afegirem només l'aigua i a la resta hi posarem dosis diferents de nanopartícules de plata. Immediatament després d'afegir l'aigua, taparem amb el globus, de manera que quan el llevat catalitzi i actuï en la descomposició, en la fermentació del sucre, es produirà diòxid de carboni que quedarà atrapat en el globus. En el segon Erlenmeyer hi afegim, a part de l'aigua, 1 mil·lilitre de nanopartícules de plata. En el tercer recipient hi afegirem 2 mil·lilitres i tapem igualment amb el globus. I en l'últim Erlenmeyer hi afegim l'aigua i en aquest cop hi posem una dosi més gran de nanopartícules de plata. Tres mil·lilitres. Agitarem els 4 recipients i els posarem sobre una placa calefactora per accelerar una mica el procés. La mida amb què s'infli el globus ens permetrà quantificar d'una manera aproximada el diòxid de carboni format i veure les diferències en funció de si hi ha nanopartícules de plata en major o menor concentració, i si no hi són. El globus control està més inflat, s'ha produït més diòxid de carboni perquè no hi ha hagut cap efecte de les nanopartícules perquè no n'hi havíem afegit. En els altres 3 recipients el globus està menys inflat i cada vegada menys com més alta és la concentració de nanopartícules de plata, ja que aquestes han actuat com a biocida i han matat el llevat.